Pilarín Vallès. Pilarín Vallès va néixer l'any 1941, a Vic. Va estudiar a l'Escola de Belles Arts de Sant Jordi de Barcelona del 1959 al 1964. Pilarín té 4 fills. Maria, Martí, Margarida i Roger. Els seus dibuixos tenen un to infantil i estan plens d'ironia. També els personatges que dibuixen tenen les galtes de color vermell. Les seves il·lustracions han participat molt en la revista Cavall Fort des de l'any 1964. Ha guanyat diversos premis, entre ells la Creu de Sant Jordi, l'any 1991. Malgrat la seva edat, no para mai de dibuixar i és la ninotaire de Catalunya.